Tot comença en la crema de coses velles que els xiquets replegaven de casa en casa. Després de 75 anys, en València es cremen 800 falles, perquè si la nostra comissió no existira, hauria que inventar-la. Ja a principi dels anys 40, un grup d'amics es juntaren i decidiren formar una comissió fallera, la que actualment és la falla Pérez Galdós Jesús Mestre Sosa. Cruzava la via per el mig del nostre barri. Fixeu si la cosa ha canviat. Lo que no ha canviat és l'esperit faller d'aquelles persones que decidiren que la comissió era una forma de vida. Fent teatre. Ja es vestien en la indumentària característica de l'època. I així vegem les fotos de les nostres representants infantils i majors. Podem veure com ha canviat l'indumentària valenciana. Hem passat de dur pintes molt altes a que ara siguen molt més xicotetes. A més, els davantals són molt més menuts. Les bandes són més estretes. Els rams també eren molt més grans. Fixeu-se en este que és de mimoses. O els clavells ben grans. Les sabates no tenen res a veure. I el llarg de les faldes? Pues aixina és. Lo que no canvia són les ganes de fer falla, els actes, en els que sí que més o menys s'ha mantès lo que eren les falles d'abans. La presentació, la participació en obres de teatre, les xocolataes, abans en les cases o en els casals, els actes de plantar, els diferents passacarrers, Però mireu quin poderio, quins nombraments, quina cistella de flors. I la nostra comissió anava hasta en calesa. Però el que sí que ha canviat és l'ofrena, que es feia dins mateixa de la Basílica de la Mare de Déu. En les següents fotos podeu veure cares conegudes, que avui tenim el plaer de que estiguen amb nosaltres. Conegueu alguna cara? Comencen les fotos en color. Vos ho vaig a ficar fàcil, me reconegueu? Anda, però si Anna és igual que tu. La xicoteta no és Anna, és la meua germana. Ja. Mira, si així està la teua família. Mira, els meus iaios. Pareix mentira com passa el temps. Ens donem compte quan traguem ixos àlbums plens de pols i de fotos que encara estan en paper i les fem de forma digital. Pareix mentira que conforme avança el temps totes aquestes tradicions del paper, les fotos, es va perdent a poc. No sabem el que tenim. Despertar
esteu veient les fotos, però esteu escoltant la música que està sonant? És el Fallero, esa cançó que continua seguint la banda sonora de la majoria dels nostres actes. Banda sonora de les nostres vides, perquè si algo batega en el nostre cor és música, és foc, és sentir la festa, és viure cada acte i fer-lo part de nosaltres, perquè són els fallers els que han fet real que la comissió vagi endavant. Una storetta belleta fa la falla de San Josep en una estrella del mundo es el compás de esta canción. No és fàcil plantar falla tots els anys. De fet, n'hi hagueren 4 o 5 anys al principi de la nostra història que no es va poder plantar falla, o com a mínim no tenim constància de que es plantara. I també, fa un parell d'anys, ens tingueren que fer nosaltres el monument, ja que no n'hi havia pressupost per a fer-ho. Però és el que sí que n'hi havia, com bé demostra, des de 1942, era moltes ganes de viure la festa, moltes ganes d'eixir al carrer, moltes ganes de posar-se el tratge, de traure la banda, de dur-li el ram a la verge. Perquè en esta falla, si algo no falta, són ganes. Ganes de fer festa i de fer-la molt gran. Una storetta belleta fa la falla de San Josep era la falla del teu carrer. Senyores i senyors, benvinguts al sopar 75 aniversari!